Genial, o sigui, molt millor el temps que fa avui que no pas un temps que faci molt de sol i pateixis calor. I res, i felicitar uns nanos, que hi ha aquí un del Club Natació Olot 2, sembla que eren, que han passat com una bala, són superpetits, i ostres, molt bé, que aquesta cantera puja fort. Vull explicar una mica com ha anat la cursa. El primer que tinc que dir és que el maco és l'ambient que hi ha, la participació que hi ha hagut, hem sent més de 100 corredors que han corregut una cursa que cada vegada va més, que s'ha d'agrair a l'organització que organitzi curses d'aquest nivell, amb uns paratges impressionants. Hem corregut de cares a la Fageda, un recorregut ple de corriols preciosos, molt maco, la veritat. A més, vull dir, és una cursa molt disputada,
Des del moment ens hem escapat 4 o 5 corredors, que vinc a tirar tots un per l'altre, i al final s'han quedat en Jordi Roure, el meu fill i jo, i bueno, per veterania suposo que he guanyat jo. Bé, és una cursa que es havia fet al barri de Bonavista fa molts anys i que la intenció era tornar-la a recuperar, i des de fa 6 anys, pues, d'any en any, s'ha doncs, anat consolidant, i hem fet una cursa amb un recorregut d'uns 6 km 700, pel mig dels paratges de la Fageda, molt atractiva, i bueno, l'important és col·laborar pel barri i fer alguna activitat per dinamitzar els dies de festa del barri. Segon classificat Jordi Roure, segon Jordi Roure. Ja tenim el petit Roure aquí, perfecte. I el gran Roure, Josep Maria Roure, vencedor de la prova, incombustible, primer classificat, aquest és el Cobi. El de la primera classificada femenina, d'uns 32 aproximadament, i ha estat Montse Vila. Montse Vila, felicitats, primera classificada femenina de la general d'aquesta quarta cursa popular de Bonavista. Al mig, Montse, perfecte, Blai, ens col·loquem novament. Vinga, Montse, els primers veïns del barri. Recordem que els premis no són acumulatius. La Montse repeteix, l'Albert repeteix també. Repeteixes el premi? No, eh? L'any passat no. Més ara penso que va ser l'Albert. Vinga, bé. I la primera femenina, l'Elisenda Marxuet, que és independent. No tenim l'Elisenda. De 35 anys. Fantàstic. Fotografia de rigor. Ai, fotografia, molt bé, felicitats. Fotografia de rigor, tenen la mare i tot.